que les figues ja s'acaben, que les figues ja s'acaben, i rai no en queda un gra, que les figues ja s'acaben, que les figues ja s'acaben, i rai no en queda un gra. La llosa i el genovès, la llosa i el genovès, Llocnou, la Torre i Barxeta, Xàtiva, Rogla i Vallès, Xàtiva, Rogla i Vallès, Llanera, Valla i Montesa, Alba i Cerdanya Estubeny, Alba i Cerdanya Estubeny, la Granja, Sorió i Torrella. A la nostra ciutat, des de l'any 2014, assagen a Benimaclet. Són unes 80 persones, tenen molta xicalla, aproximadament 30 xiquetes i xiquets. Fer moixeranga per a la jove moixeranga és la seva manera de situar-se davant del món a través de l'experiència compartida, vivint intensament la cultura de carrer. Gràcies.